Bé, el primer de tot, si em permetiu, volia donar les gràcies a vosaltres, a tots, a tota l'afició, perquè el tracte ha sigut impressionant. La veritat és que jo no puc ni parlar avui de veure tota una afició en un camp. Jo no he vist mai això, corear el nom d'un entrenador, això és pràcticament impossible al futbol. I la veritat és que gràcies a tots, gràcies a l'afició, i a partir de la pregunta el que vulgui, a veure si puc contestar. La veritat és que podem parlar del partit, l'equip ho ha intentat tot, però pràcticament el més important és el que va ser a la final, no? Sí, jo crec que un partit que volien guanyar, despedir la temporada en un favor de Bocabó. El que passa és que no han tingut avui de cara a porteria, no han tingut la sort que ja que tenen. Jo crec que l'equip ha fet mèrits des de l'inici. La primera part ha tingut 3 opcions claríssimes de gol i la segona part fins a l'últim minut. Jo crec que la de l'últim minut era sigut el colofó, no? I també de veres que han tingut una opció. Jo crec que opció de gol han tingut una a la segona part, que no m'ha falta que això, no? Bueno, pues al final en la Lliga ens ha passat moltes vegades això, no? Però jo crec que lo bonico, no? És que l'equip ha volgut guanyar, ha intentat jugar a futbol, no tenim la pressió d'altres partits d'intentar guanyar per a sumar punts. Jo crec que lo bonico d'avui ha sigut que l'equip ha intentat jugar, ha arribat a porteria, ens ha faltat el gol. Jo crec que si avui el partit fem gol i fem 2 o 3, jo crec que ha sigut un partit bonico i una despedida molt bonica. Però bueno, el futbol és així, ens quedem en l'actitud dels jugadors, en les ocasions que he tingut, i al final pues, no hem pogut. Descriu el que és un entrenador al mig del camp, aplaudit per tot l'estadi, que se sent ahí. Ja t'he dit, és que no sé, la veritat és que és impressionant, és impressionant perquè la llavor de l'entrenador, no meua, sinó de l'entrenador en general, com la de Salvich, no sempre són criticats, sempre, perquè si fiques a uno perquè fiques a l'altre, si no fiques a uno perquè fiques, si no fas un canvi pronte perquè el fas després, sempre hi ha crítica, no? Perquè el que toma decisions és l'entrenador, no? I bueno, ja he dit moltes vegades, no? El que he passat així en Ontinyent ha sigut el millor de la meva vida com a entrenador. He tingut la sort d'estar 4 anys en un nivell altíssim del club, en un club que era, la veritat, moltíssima humilitat, i és un equip de moltíssima humilitat encara, però ha millorat moltíssim. Aquesta temporada no ha sigut tan bona, però bueno, lo d'avui, per exemple, seria un exemple del que ha sigut la temporada, no? Pues quan tu no té una bona temporada, la següent, la sort que ha tingut la temporada anterior, el Miguel està no la té. Jo crec que està, imagina't avui, hem comentat tota la temporada mateix, 4 baixes del nivell de Fran Moreno, de Fali, de Blanco en banda i de Soldevilla. Vosaltres que heu vist el que és Soldevilla, el que ha sigut Blanco, el que ha sigut Fali o el que ha sigut Fran Moreno, a veure quin equip en 4 baixes podria fer el que ha fet avui durant tota la Lliga Ontinyent. Hem estat ahir, bueno, si ens va dir que l'equip va fer mèrits per a guanyar, haguem guanyat com han guanyat altres ara, estaríem lluitant per la promoció. Jo crec que això és important. El que passa que al final el que val són els resultats, i si hem tingut baixes o no hem pogut guanyar no val per res, és la realitat. Però bueno, satisfet, i bueno, la veritat és molt agraït a l'afició d'Ontinyent, a tots vosaltres, i no sé definir les paraules que diria un entrenador, una persona, no? Quan el camp està així en una persona, és algo, no sé com dir-ho, la satisfacció que tinc, que és increïble, i l'emoció, no sé com dir-ho. Gràcies.